Som a la plaça L'Espanyola del barri de la Torrassa de l'Hospitalet de Llobregat. Aquí, en aquest barri, la cultura i la llengua catalana és una cosa, diguem-ne que exòtica, per utilitzar un terme que no sigui excessivament dramàtic. Tota aquesta gent viu absolutament al marge i d'esquenes a Catalunya. És evident, i no dic res de nou, si afirmo que si aquesta situació es produís en tot Catalunya, la llengua i la cultura catalana desapareixerien. La nostra realitat com a nació seria una cosa que formaria part del passat. És evident que aquesta gent ha de formar part de Catalunya, però també hem de reconèixer que mentre ens vegin com una gent que no estem disposats a jugar fort per la causa de Catalunya i que no estem disposats a cantar les 40 als que fan el paper de colonitzador a Catalunya, difícilment serem una gent suggestiva perquè tota aquesta gent d'origen llatí abraci la causa de Catalunya. I el que és indiscutible és que si els catalans actuem com a amos a casa nostra, ens fem respectar, el que és indiscutible és que aquesta gent tindran ganes de ser catalans. I si això s'esdevé, és indiscutible que el cop definitiu a Espanya serà justament aquest, que tots ells facin costat a la causa de la independència de Catalunya, perquè els hi va el seu progrés. Apostar per la causa d'Espanya és apostar per la ruïna. Han d'entendre que Catalunya és progrés i llibertat, però també depèn de nosaltres, de que sapiguem actuar com a models perquè ells també siguin artífexs de la independència de Catalunya.